Divendres 13 de maig, a la mateixa hora en què se celebrava el ple ordinari municipal, al Teatre de l'Aliança Palmarenca es va realitzar una xerrada debat a càrrec de Jaume Marfany, exvicepresident de l'Assemblea Nacional Catalana i actual membre de Reinicia Catalunya, una plataforma formada per diferents organitzacions, entitats i col·lectius que tenen per objectiu ajudar a dur a terme el procés constituent sota una democràcia directa, deixant la sobirania en mans de la ciutadania i portant a referèndum el resultat del text constitucional, amb el màxim suport de la gent i també de les institucions. Per tant, Reinicia Catalunya és això, són 13 entitats que un bon dia, fa aproximadament un any i mig, doncs es van començar a trobar per intentar veure com es podia fer un procés de participació ciutadana per decidir, per debatre, no decidir, sinó per debatre com voldria que fos la Catalunya del futur. La Catalunya independent o no. Però el que nosaltres volem és que aquí també hi hagi gent que no pretengui exclusivament això, sinó que el pobre home es pensi encara que dintre de l'estat espanyol hi ha possibilitats d'elaborar una Catalunya de futur i una Catalunya millor i que per tant les seves propostes són tan vàlides com les meves. El que passa que jo quan acabi això jo li preguntaré, i molt bé, i tot això que m'has dit tu d'aquesta Catalunya del futur, com ho farem dintre d'Espanya? I jo espero que aquest senyor acabi dient, hòstia, veritat, si jo vull això dintre d'Espanya no podrà ser. Perquè això s'aconsegueixi ha de ser un procés que sigui obert, que sigui transparent, és a dir, que sigui obert a tothom, que sigui transparent, que es vegi què s'està fent i què s'està elaborant, participatiu, és una mica un sinònim d'obert, vol dir que tothom pugui participar, i inclusiu, és a dir, que pugui participar tothom. A la xerrada, en Marfany va fer un petit repàs de la història constitucionalista de Catalunya, que va arrencar en els inicis del segle XI, amb les assemblees de Pau i Treva, per germinar més endavant en la Constitució del segle XIII de Pere el Gran, o en les Constitucions de 1701 i 1705, totes amb un bon grapat de lleis constitucionals que reflectien un cos jurídic modern i influenciador cap a Europa. També va informar els assistents sobre la piràmide executiva de funcionament, el sistema judicial i el concepte definitori de Constitució, fent èmfasi en molts dels drets que otorguen els ciutadans i que en la pràctica no es compleixen, fins i tot en països democràtics, com són el dret al treball, el dret a un habitatge digne o el dret a la llibertat d'expressió. A la segona part de l'acte va respondre a les preguntes dels assistents, interessats per temes com el tipus de constitució que tindria una república catalana, la fórmula constitutiva per mantenir la sobirania sempre, l'impacte que tindria dur a terme una DUI o la forma de participació en el procés per part d'una entitat municipal, entre moltes altres preguntes i reflexions. Per això deia jo que de vegades els fonaments del nostre moviment independentista no són fonaments només històrics. És a dir, no, nosaltres no diem que volem la independència perquè hem sigut un estat independent, no ho diem per això. Diem que nosaltres volem la independència perquè aquí hi ha una majoria que la vol, comencem dient això, que aquí hi ha una majoria que la vol i per què volem la independència? Per tenir un futur millor i per construir un país millor. I això és el que diem. Més enllà de fonaments històrics. Pot haver-hi... Podria ser que no haguéssim sigut mai independents, que no haguéssim sigut mai. Ho podríem demanar igualment. Vull dir, no té cap sentit. Ara, per la teva tranquil·litat, per la meva i per la de tothom, que jo sàpiga, no hi ha cap país, cap ni un al món, que hagi aconseguit la independència i vulgui tornar a formar part de l'estat que s'ha independitzat. No ha passat mai. I mira que hi ha països que, per exemple, quan es van independitzar de l'imperi espanyol, mira que n'hi ha que les van passar morades, perquè hi ha hagut països que pobres han tingut misèria, han tingut de tot. No hi ha hagut cap ni un, que hagi dit vull tornar a formar part de l'estat espanyol. Això és molt difícil de passar. Però és evident que si hi hagués un nombre de ciutadans important que pogués demanar un referèndum, els referèndums d'autodeterminació no tenen mai caducitat. És a dir, tu en pots perdre 10 i convocar-ne un 11. I en pots guanyar un i algú que te convoqui un altre. Això pot passar. Però no és habitual.